La sordcega és una discapacitat sensorial que afecta l'audició i la visió, i això impedeix que aquestes persones tinguin dificultats a l'accés a la comunicació, a l'orientació, a la mobilitat i a la informació. Dins d'aquest col·lectiu podríem trobar tres grans grups. El que seria la sordcega congènita, que serien sobretot persones que neixen amb aquesta afectació visual i auditiva, persones amb sordcega adquirida, que vol dir que tenen una vida normalitzada i al llarg de la vida, per diversos motius, es veuen afectades també amb aquests dos sentits, i una tercera que s'està parlant últimament, que és la de sordcega en l'envelliment. Cobriria un nou grup. Els sistemes de comunicació que utilitzen aquestes persones són principalment un sistema de comunicació tàctil. Llavors, principalment és la llengua de signes recolzada, que es faria a sobre de les mans, però podem trobar un ampli ventall de sistemes, que cada persona utilitzarà aquell que li sigui més adequat a les seves necessitats, als seus coneixements i també a les seves restes. En aquest sentit, hem de pensar que no totes les persones amb sordcega són totals, sinó que la majoria disposen d'algun resta auditiu o visual aprofitable. Llavors, en funció d'aquestes restes, s'acabarà determinant quin és el sistema més adequat de comunicació. Aquestes persones que tenen aquesta discapacitat, com treballem amb elles, com intervenim? Llavors es necessita una figura professional, que és sobretot el mediador i també en alguns casos el guia intèrpret, que llavors el que fa és un pont comunicatiu entre la persona i el seu entorn. Hem de pensar que són persones que no tenen accés a el que és el seu entorn, què està passant al seu voltant. Llavors, gràcies a aquests professionals que treballen a través de l'anticipació, és a dir, sempre explicar què farem, quina activitat farem, on estem de l'entorn i també la rutina, és a dir, tot el que siguin pautes molt marcades, ja sigui al llarg del dia o amb horaris molt marcats, tot això facilita que les persones estiguin connectades i se sentin més segures. Hem de pensar sobretot que, per exemple, en casos de persones amb sordcega congènita es senten molt insegures perquè la seguretat acaba en el seu propi cos, no saben el que hi ha més enllà. I és aquest professional, sobretot el mediador, que ha de fer aquesta comunicació i que ha de transmetre a aquesta persona i establir un vincle amb ella per poder acompanyar-la i que pugui participar en tot el que són les activitats. Les activitats han de ser sobretot significatives, és a dir, no podem fer activitats perquè sí, sinó que la majoria han de tenir algun sentit. Una altra activitat també que veiem que és molt positiva és el tema de la piscina, és a dir, tot el que facilita la mobilitat, la sensació de l'aigua, i això veiem que la majoria de persones amb sordcega els és molt agradable i beneficiosa. La forma de treballar amb aquestes persones, ja sigui fent una activitat, fent una rutina del dia a dia, acompanyant-les al banc o fer qualsevol activitat, implica una atenció 1-1. Això què vol dir? Que cada persona amb sordcega necessita d'un professional, d'un mediador que el pugui acompanyar. En aquest sentit, realment fer qualsevol activitat suposa un esforç, perquè necessitem molts professionals per poder atendre un col·lectiu bastant reduït. Actualment no disposem d'un cens, no sabem quantes persones amb sordcega hi ha realment a Catalunya, llavors, clar, aquest punt ens seria molt important per poder saber exactament quants recursos es necessiten, quants professionals, quins serien els serveis més adequats per a aquest col·lectiu, i és un tema que anem treballant una mica tots plegats. The roadside and then